Avui fem tomàquet farcit amb herbetes aromàtiques com julivert i menta, una mica de formatge feta, olives i tàperes. I això és el farcit d'aquests altres tomàquets amb formatge i herbes, que té una mica de formatge de cabra feta, té una mica d'alcaparres, de tàperes, julivert, menta i olives verdes. Ara ho barregem bé i ho farcim. I aquí tenim aquests tomàquets farcits d'olives, formatge i herbes aromàtiques.